Doncs parlarà ara el president del Consell Comarcal de la comarca veïna de la Selva, el senyor Robert Faurià. Sí, molt bon dia a tothom. De fet, avui està aquesta inauguració en una comarca veïna. Nosaltres som a la comarca de la Selva. Molta gent es deu preguntar com és que la comarca de la Selva també participa en aquesta fira. Bé, nosaltres participarem en aquesta fira perquè des de la comarca de la Selva fa molts anys que estem treballant amb energies renovables. Tenim un projecte, es diu Estratègia pel Desenvolupament de les Energies Renovables, i l'iniciativa nostra va ser venir a veure l'alcalde de Vic i proposar de fer una fira. Nosaltres vam pensar de seguida en Vic, perquè Vic doncs aportava això, una capacitat d'organització de fires. El centre situat en un lloc privilegiat del món forestal, i per nosaltres doncs el Consell Comarcal ho faríem dintre les nostres possibilitats, dintre les nostres mesures, els nostres treballadors, per poder doncs desenvolupar i tirar endavant aquesta fira. Amb l'alcalde de Vic i jo mateix doncs vam posar fil a l'agulla i vam pensar que això seria una bona iniciativa, però de fet fins que la Generalitat i el Centre de la Propietat Forestal i el Consell Comarcal d'Osona doncs també no van doncs tirar endavant el projecte, doncs això no va poder doncs refer-se, no? La veritat és que avui, amb aquest acte d'inauguració, ja veiem que s'hi han d'afegir cadires, que hi ha aquesta activitat a baix de participació, que molta gent ve a les xerrades, doncs pensem i que hi ha l'èxit, ja el tenim assegurat. Però l'èxit el tenim assegurat aquest primer any. El tenim assegurat perquè estem amb una possibilitat de negoci, que és la biomassa, amb un món forestal que havia estat negoci durant molts i molts anys. Ara jo em parlava ara abans de començar doncs aquesta xerrada amb el senyor Ribot, que el món del bosc està molt malament, no? I això és una sortida pel món forestal. Però no solament és una sortida pel món forestal, sinó que també és una sortida per empreses del sector de fabricació de calderes, és una sortida per enginyers que puguin desenvolupar projectes, és una sortida d'estalvi energètic en molts ajuntaments. Si molts ajuntaments estan fent estudi de costos amb el tipus d'energia que tenim en aquests moments, que pot ser gas, petroli o elèctric, doncs amb biomassa els costos en aquests moments estan sortint bé. Anys enrere sortien malament. La veritat és que la capacitat de desenvolupament tecnològic que tenien les calderes de biomassa no són les mateixes d'ara. I ara ja hi ha empreses, ja hi ha gent que s'han especialitzat, hi ha enginyeries que estan molt preparats, i bé, la mostra això és avui, aquesta participació, i que al final la gent participa a fires i a conferències si veu una expectativa, perquè per anar a sentir fires, conferències i rebre un munt de papers que al final no vagin enlloc, tots plegats n'estem tips de fer-ho i que al final no hi hagi un resultat. Nosaltres pensem que després d'aquesta fira ja hi ha un resultat, ja hi ha una expectativa al final de negoci, i quan estem en situacions complicades veure una expectativa de sortida de negoci i que hi hagi doncs possibilitat de crear llocs de treball, doncs per això ja nosaltres és un èxit. També comentàvem si aquesta fira ha de ser cada any, cada dos anys o així. Bé, jo, això és una cosa que plantejarem els que estem dins de l'organització, però sí que pensem que ja l'èxit està assegurat, sobretot està assegurat per tots vosaltres. Nosaltres podem, l'administració pot ser l'eina que incentivi doncs que això s'engegui, però realment qui això ha de fer que creixi, que vagi endavant, sou vosaltres. La gent que viu d'això, la gent que té possibilitats de veure negoci amb això, la gent que té possibilitats de veure una sortida econòmica amb tota la biomassa forestal. També ens havíem plantejat fer una fira d'energies renovables, però això vam abandonar des del primer moment, perquè de fires d'energies renovables ja n'hi ha arreu. Nosaltres hem de fer una fira d'energies renovables, fira de biomassa, perquè l'altre dia ho deia l'alcalde, i avui no hi és, l'alcalde, quan va fer la roda de premsa, va ensenyar les estelles i va dir: aquest és el nostre petroli. I la veritat és això, les estelles que tenim de la fusta és el nostre petroli. Vull dir, vaig pensar que era una bona idea que va llançar l'alcalde, doncs, l'alcalde d'aquí Vic, dient que l'estella és el nostre petroli. Sí que des de l'Estat, en aquests moments, amb tot el que són energies renovables, s'ha tret la prima, però penseu una cosa, la prima pot estar afectada amb el que són les energies solars, l'energia eòlica, però la biomassa és una energia que s'ha d'agafar, s'ha de collir, s'ha de tallar, s'ha de trinxar. I això és el material que tenim, i el tenim aquí. Les nostres comarques, la Selva, som la comarca a nivell de Catalunya que tenim més massa forestal, seguida del Berguedà, d'Osona,
de la Garrotxa, és a dir, que tenim una massa forestal i capacitat per generar doncs, l'abastiment a totes les explotacions noves que s'engeguin. Doncs res més, jo us animo a tots plegats, donar les gràcies a l'Ajuntament de Vic per aquesta bona organització, donar les gràcies també a l'ICAEN i al Departament de Medi Ambient de la Generalitat doncs, que hagi volgut apostar i el Centre de Propietat Forestal i el Consell Comarcal d'Osona que hagin volgut doncs, també estar amb nosaltres a aquesta fira i a nosaltres donar-los les gràcies a ells que ens hagin volgut acollir una comarca que no és la nostra, però jo sóc alcalde de Sant Hilari i Sant Hilari sempre hem tingut molt bona relació amb Vic, de fet el Bisbat també forma part de Vic i les comarques són el que són ara, però anteriorment Sant Hilari formava part d'Osona, eh? Estic parlant de segles enrere, però sí que sempre hem tingut molt bona relació amb Vic i espero que sigui un inici de bones relacions entre dues comarques que sempre han tingut. Gràcies per assistir tots vosaltres i esperem que la fira sigui un èxit.